Demà, unes persones a títol individual que ens veiem obligades moralment a fer aquest gest, presentarem al Parlament de Catalunya una llei perquè convoqui un referèndum d'independència a celebrar-se a tot Catalunya el proper 25 d'abril. Quan ens referíem des de la coordinadora que l'objectiu era acostar-nos als nivells de participació de les eleccions o referèndums convocats per les institucions, evidentment ens referíem amb igualtat de condicions i d'oportunitats. I per tant, per això hem demostrat que en els municipis on hem arribat al conjunt de la ciutadania la consulta ha estat un èxit aclaparador. Amb aquests mitjans realment el que s'ha fet és una heroïcitat i tots hem d'estar contents i orgullosos de formar part d'un poble que ha tingut la capacitat, amb les seves pròpies forces, amb les seves pròpies mans, d'organitzar una consulta sobre la independència. La població magrebina ha respost molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vull dir, per sorpresa nostra, sabien que ens havien atès molt bé, però és que a més han vingut a votar bastanta gent. Catalunya ha de tenir dret a decidir el seu futur i ha de poder fer una consulta de forma vinculant, si és perquè, com diem Esquerra Republicana i altres entitats, doncs pugui ser una Catalunya independent, una Catalunya lliure en el si de la Unió Europea. Una línia de metro i una línia clara de servei públic, una línia de metro i una línia d'acció política per unir els catalans. Una línia de metro i una línia d'horitzó de l'autogovern, la que marca el nostre estatut. Quan resulta que l'emplaçament que ha fet el país, que ha fet la gent, és de forma genèrica a tota la formació política, a totes les formacions polítiques, perquè actuïn amb el màxim d'unitat possible. No seré jo ara qui busqui esquerdes o esberles entre les diferents formacions polítiques, i menys entre formacions polítiques nacionalistes. És una participació acceptable, però sí que cal remarcar que hi ha un gruix d'aquestes 700.000 persones que estaven cridades que no han anat a votar, no? Hi ha gent que no s'ha sentit interpel·lada en aquestes consultes. Desde mi punto de vista, esas consultas que no tienen la validez, ni la naturaleza, ni el nivel de referéndum, simplemente son actos de propaganda política. Un referéndum como estos tiene tanta validez política como una huelga de hambre, que tampoco tiene trascendencia legal, pero sin embargo políticamente puede resultar demoledora.